I seguim amb més cultura. L'escultor pollancí Joan Bennassa ja ha inaugurat l'exposició On rompen les ones. Podeu gaudir de les seves obres al passeig marítim de Cala Rajada. Exacte, i són 11 figures de ciment amb pigments que representen cossos de dona. Les escultures estan col·locades a la zona de les roques, ben de vora de la mà. Cala Rajada va rebre amb festa i entusiasme la inauguració del conjunt escultòric de Joan Bennassa, On rompen les ones. L'artista, amics i autoritats realitzaren un recorregut pel passeig marítim, lloc on estan situades les 11 escultures, acompanyats pel so de la batucada i el calor de la gent. La veritat és que estic molt content perquè primerament perquè crec que les escultures estan molt ben emplaçades i que he trobat un marc ideal. És a dir, crec que les meves figures de la naturalesa se comuniquen. I després perquè he rebut molt de calor humà. I tots els meus amics, la gent, no sé, m'ha apoyat i a més diuen que els agrada, la qual jo estic encantat. Per part de l'Ajuntament de Cap de Pere, que els estic agraït, que m'han oferit tot el calor humà i possibilitats material per fer-ho, doncs, també es pot estar agraït i content avui. Cala Rajada ha apostat els darrers anys per treure la cultura al carrer. Aconseguir aquesta exposició ha estat un gran mèrit. El que nosaltres volem aquí que és dur la cultura en el carrer i en aquest cas l'exposició d'en Joan Bennassa suposa dur la cultura en majúscules. És un escultor, un artista a nivell de Balears conegut, a nivell nacional i a nivell europeu i que ha fet el gran favor a Cap de Pere de cedir-nos aquest conjunt escultòric d'aquestes dones. Altres artistes no es varen voler perdre l'oportunitat de veure com resulta l'exposició a vorera demà. Mira, en Joan, a més de ser un gran escultor i pintor, un artista, un gran creatiu, és també una bona persona. Només puc donar un 10, de veres, perquè està ben situat. Li he dit hasta els pedestals que estan ben fets en marès antic, que el deu tenir ell per lo millor per casa seva, per l'estudi o per un jardí, per l'exterior, i va molt bé el contraste de tot. Està ben situat, les escultures estan a un punt que ja demana, és quasi, i on és la pròxima? Les escultures romandran On rompen les ones fins al proper 18 d'octubre i s'espera que hagin estat contemplades per milers de turistes i visitants.